La Viquipèdia en català complia aquest 16 de març el seu 10è aniversari. Des d'aquest dimecres i fins diumenge es duen a terme diversos actes de celebració arreu dels països catalans organitzats per Amical Viquipèdia, una associació sense ànim de lucre que té per objectiu difondre el coneixement lliure en català. La Sala Magna de la Facultat de Ciències de la Universitat de Girona ha estat escenari aquest dijous d'una xerrada de debat oberta a tothom per donar a conèixer el projecte Viquipèdia a qui estigués interessat. La conferència ha analitzat diversos àmbits d'aquesta espècie d'enciclopèdia online, des de la presentació a l'edició, passant per la fiabilitat o la seva aplicació en la docència. En aquest sentit, la directora de la Càtedra de Cultura Científica i Comunicació Digital de la UDG remarcava les potencialitats de la Viquipèdia en aquests dos camps. Realment la Viquipèdia jo crec que avui dia quasi bé és tot. És a dir, cultura científica, quan algú vol conèixer alguna cosa, sobretot de ciència, què fa? Què és la primera cosa que fa? Doncs consultar la web a veure què hi ha i, esclar, gràcies a Déu, el primer que te surt és informació de la Viquipèdia, que és una informació que tots molt bé sabem que és una informació contrastada i que, per tant, la podem donar per bona. Hi ha molta més informació de ciència, però sabem que si ens referim a la Viquipèdia, doncs anem per segurs. La xerrada ha comptat també amb la presència d'Arnau Duran i Marc López, estudiants de l'Escola Politècnica Superior de l'UDG i membres d'Amical Viquipèdia. També hi ha participat un expert en programari lliure. En acabar hi ha hagut ronda de preguntes i trobada amb els membres d'Amical. També s'han repartit tríptics informatius a tothom qui volgués iniciar-se a la Viquipèdia, amb instruccions per saber com funciona per dins i per aprendre a editar en pocs minuts.